les pubilles del 2020. Comencem cridant a la pubilla Eva Bianchi Company. L'Eva ve acompanyada del seu germà Víctor i ballarà amb la seva mare, la Marta. L'Eva està cursant estudis globals. En un futur li agradaria descobrir i aprendre diferents cultures i països i així poder contribuir en la millora dels problemes sociopolítics i econòmics, com ara el canvi climàtic, la immigració o els conflictes bèl·lics. El pregoner Salvador Illa l'imposarà la banda. La regidora Virgínia Borràs li entregarà un detall i el regidor Jordi Borràs li donarà una flor. Which way to go? Coming close.